Volem felicitar el govern espanyol pel fet que s'hagi aconseguit l'alliberament del pesquer basc Alacrana, que portava els 46 dies retinguts que portava per part dels pirates somalís, i el fet que aquest alliberament s'hagi aconseguit doncs, sense haver de lamentar víctimes ni danys personals, que era, en aquest sentit, la prioritat de l'executiu. Això demostra doncs, que s'ha dut una bona feina a terme i, per tant, doncs, volem felicitar el govern i també, al mateix temps, traslladar el nostre suport tant a les víctimes del segrest com a les famílies que han estat els que han patit veritablement aquesta situació. Voldria parlar-los dels pressupostos de la Generalitat per l'any 2010, que demà tindrem el primer debat a la totalitat. En aquest sentit, dir que resumeixen un gran objectiu del govern, que és l'objectiu prioritari, que és el de fer front a la crisi, i que es fa a partir de dues vessants importants. La primera és les polítiques socials, que ningú es quedi enrere en aquesta situació de crisi, i la segona, igual d'important, és recuperar econòmicament el país mantenint els màxims històrics d'inversió, combinant també a la vegada l'austeritat necessària en tota despesa no essencial. No han estat uns pressupostos fàcils, però creiem que en temps de crisi són un exercici de responsabilitat. La mateixa responsabilitat que demanaríem als grups de l'oposició, que un cop més aprofiten per atacar el govern en lloc de donar suport en moments difícils. Atacar el govern i no dir les coses com són ni tal com són, perquè acabem doncs, de veure com se'ns parla de que hi ha un increment de personal de 6.922 persones en aquests pressupostos, quan sap molt bé Convergència i Unió que l'increment de personal és de 1.930 persones. Això pel que fa a la Generalitat. I d'aquestes 1.930 persones, dintre d'això hi ha una reducció de personal de 1.021 persones que són de serveis generals, que ha sumat a l'increment en personal docent de 1.666 persones, més Mossos d'Esquadra, més personal d'institucions penitenciàries, més el personal del Servei d'Ocupació de Catalunya, prioritats aquestes del govern, doncs acaba donant aquest increment total. És a dir, s'incrementa en mestres, en seguretat, Mossos i també en personal sanitari, que són 142 persones més, i en canvi doncs, es redueix més de 1.000 persones en aquelles places no ocupades que retallen de treballadors dels serveis generals que no es cobreixen. Quan la Convergència i Unió parla d'aquesta altra xifra de gairebé 7.000 persones, en realitat estan obviant dir que aquests pressupostos incorporen per primera vegada entitats públiques o participades per la Generalitat que abans no figuraven en els pressupostos i que ara hi figuren en ares també a major transparència. Per tant, en aquest sentit, demanar més sensatesa a l'oposició i també doncs, que en aquests moments no confonguin i que al contrari, que es posin a treballar per donar suport a uns pressupostos i a fer propostes constructives als pressupostos que el que fan és fer front a la crisi. D'altra banda, volíem comentar-los tot el que fa referència a les noves polítiques d'ocupació, el que ha anunciat avui el govern, que en fem una valoració molt positiva. Aquests nous plans d'ocupació que ha presentat la consellera Serna, amb els quals vol donar més orientació i, sobretot, més formació als aturats. El govern reforça les iniciatives de creació d'ocupació i de formació de persones en situació d'atur perquè puguin incrementar la seva ocupabilitat. S'incrementen en un 41% els pressupostos del Departament de Treball. Hi ha una dada particularment molt significativa, que és que a finals d'any 190.000 persones hauran rebut formació en ocupació. Es tracta de polítiques d'impuls a les persones que pateixen més la crisi, com els deia abans. Amb els nous plans d'ocupació local s'incrementarà l'ocupació en 21.000 persones que en aquests moments estan a l'atur mitjançant aquests nous plans acordats entre els municipis i els departaments. També cal destacar en aquest sentit l'augment d'un 45% del pressupost destinat a la renda mínima d'inserció per a aquelles persones que puguin estar també en aquesta situació
de més afectació com a conseqüència de la crisi econòmica. D'altra banda, voldria comentar-los les mesures que ha pres el govern per evitar els fraus, en el sentit que creiem que aquest govern planta cara als problemes i que treballa constantment per oferir solucions. En aquest sentit, volíem referir-nos també a aquest paquet de 16 mesures presentades ahir pel govern per evitar que repeteixin fraus com els que s'han produït en subvencions públiques en el cas del Palau de la Música. Es tracta de la nova demostració de l'aposta de transparència d'aquest govern i el seu objectiu, que és posar llum i taquígrafs a una exigència de la ciutadania. Amb el lideratge del president Montilla, el govern dona resposta i pren la iniciativa davant dels problemes i, sobretot, no posa límits a la transparència. Les mesures evidencien que el govern assumeix les seves responsabilitats per recuperar la confiança de la ciutadania en la política. Una confiança que, si depengués dels partits de l'oposició, podrien donar per ben perduda, ja que Convergència i Unió i el Partit Popular prefereixen abonar-se a la crítica sistemàtica i poc raonada en lloc de fer propostes que contribueixin a millorar les coses. En canvi, els partits que donem suport al govern assumim el desgast de les decisions difícils mentre l'oposició es limita a defugir les seves responsabilitats amb un afany purament partidista. També em volia referir a la convenció del Partit Popular a Barcelona, ja que no sortim del nostre astorament davant d'un nou exemple del cinisme del Partit Popular, tant el de Catalunya com el d'Espanya. Venen a Barcelona a celebrar la seva convenció per presumir de proximitat amb Catalunya, quan és el partit que més ataca els seus interessos. És el partit que ha volgut convertir l'anticatalanisme en un rèdit electoral i el partit que ha recorregut a l'Estatut al Tribunal Constitucional. Aquesta és l'agressió política més gran que s'ha perpetrat contra Catalunya. En cap cas hem vist a la senyora Camacho o al senyor Rajoy defensant Catalunya d'aquests atacs. Al contrari, s'han erigit en còmplices i a sobre tenen la barra de presentar-se com a alternativa. Com si no passés res, com si els seus companys de Madrid no fessin res de mal fet. Volem recomanar al senyor Rajoy i a la senyora Camacho que si volen guanyar-se la confiança dels ciutadans, el primer que haurien de fer és tornar-se més sensibles als seus interessos i retirar el recurs del Tribunal Constitucional.